Venim tots acostumats a una manera de treballar on tots busquem l'excel·lència. Intentem que els nostres projectes siguin esplèndids, ben construïts, ben definits, ben acabats. Tenim un compromís amb la qualitat, tenim un compromís amb el servei, tenim un compromís amb la reputació i el prestigi de les nostres institucions, però tot això ens frena per treballar d'una manera més àgil. Necessitem ser capaços de provar coses més ràpidament contra el client final. Estar un any pensant una idea abans de portar-la a terme no sempre és la manera més àgil de treballar avui dia. Hem de ser capaços de prototipar i provar amb client real, amb usuari real, amb ciutadà real, la nostra idea, però molt ràpidament, en 7-8 setmanes. És molt més eficient dissenyar nous serveis i noves solucions i al cap de 5, 6, 7, 8, 10 setmanes estar-les provant ja amb usuaris reals que no pas quedar-nos al despatx, al laboratori, pensant com podria ser tot allò durant un any i mig, per després comprovar que la realitat ens torna a desbordar un cop més. En aquest context digital, fer proves més àgils és perfectament viable i és una necessitat per realment poder avançar.